Bueno, pues yo Malse, desde Chune, i me vaig a treballar. A les 2 acabi, després dine, i bueno, pues ara la rutina ha canviat un poquet, però de normal res. Com estava acabant d'estudiar, em posava a estudiar, i ara simplement és estar a casa, ajudar a ma mare o estar amb les amigues. Jo pense que han buscat persones que puguen estar juntes i estar perfectament sent elles, i que vulguin vivir aquesta experiència. I jo penso que han buscat qualitats, per suposat, però persones, perquè és un any sencer que han de conviure elles, aleshores jo penso que és això el que han buscat. Jo penso que sí, has de sentir molta emoció i has de voler ser-ho, però després has de tindre també clares quines van a ser les condicions o com va a canviar la teua vida. Aleshores, jo penso que sí que estic capacitada i que sí que puc afrontar-ho. Pues molt emocionant. Jo penso que des de ben prompte estaré amb la meva família, amb les meves amigues, i després simplement esperar, i passi el que passi, molt feliç. Per suposar que si criden a ta casa seria meravellós, però si no, molt contenta d'estar ací i compartir-ho amb les meves companyes. Eixe missatge jo penso que seria la honestitat i el respecte que ha de tindre les persones entre elles, perquè sense respecte no hi ha convivència, i penso que és molt important per a la nostra festa i per a la societat sencera. Jo penso que ha de ser accessible, perquè és la persona que representa a tots els fallers, i les falleres aleshores han de poder saber com és, també sempre des del respecte i sabent respectar-ho tot, però jo penso que és important conèixer-la i sentir que aquesta persona et pot representar a tu. Amor per la festa. Jo penso que seria això, perquè és el que ha de transmetre a tot el món sencer.